Hola, soc Raimon Olivella, el president del Consell Empresarial de l'Escola d'Enoturisme de Catalunya. Hem vingut aquí per invitació de Billy Dana Conference, en aquest hotel, un Mark McKissick, per difondre la nostra oferta. Ens encanta poder participar en aquest tipus de projectes. El tema és que moltes bodegues, molts cellers, estan entrant en el món de l'enoturisme sense tindre el personal preparat per fer aquestes tasques. I des de l'Escola d'Enoturisme volem això, preparar-los una mica en temes de viticultura, en temes de sommelieria, en temes d'anglès, en temes de xarxes socials, en temes de riquesa del patrimoni i ens ha servit aquestes conferències per donar a conèixer el nostre marc. Esperem que disfruteu de les conferències i ens busqueu a internet, Escola d'Enoturisme de Catalunya, i ojalà us puguem ajudar.